Tenia moltíssimes ganes de conèixer la Rosa Zaragoza, sobretot per felicitar-la, perquè té una trajectòria musical superinteressant on reivindica el poder de les cançons i les informacions que ens donen certes cançons o poemes musicats d'altres èpoques de la història. Moltes vegades, Rosa, moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres. Quan pensem en capítols de la història, busquem llibres, mirem edificis, mirem quadres que ens donen informació, però i les cançons? Les cançons també ens donen informació i són testimoni d'un passat o d'un capítol de la història, no? És una miqueta la bandera de la teva carrera musical, no? Sí o no? Almenys d'una part. Després hi ha una altra, que són cançons més de cantautora, que són cançons per dones, per ajudar a parir, perquè les dones s'estimin tal com són. Però sí, al principi i ara, cap al final, no sé si serà l'últim, però això sí que està més arrelat amb la història. Són, primer, aquell disc primer que vas fer eren poemes musicats sefardís? Eren cançons de noces dels jueus catalans, unes cançons que va trobar el Jaume Riera, que és un hebraista, buscant traces dels jueus catalans, va trobar a Jerusalem, a la biblioteca, uns manuscrits que ningú sabia què deien, perquè estaven escrits en hebreu, però les paraules les llegien dona vejats al marit sovint, i ningú sabia què era, fins que va arribar ell i va dir, és català. Això és català, no? En català antic, clar. I aquí vaig començar, gràcies a ell, que jo li vaig dir, jo també, jo pel meu costat cantava cançons sefardís i tenia moltes ganes de pensar, però si els jueus estaven aquí, parlaven català. On estan les cançons en judeu-català? Perquè les de judeu-castellà sí, eren les sefardís. I buscant vaig trobar el seu llibre. Llavors li vaig dir, m'agradaria molt cantar-les, perquè això eren cançons que es cantaven aquí fa 5 segles. Va dir, sí, però aquestes no ha arribat la música, només eren consells d'un rabí, de 2 rabins, al nuvi, a la núvia, i un pels pares, que és molt divertit, els pares de la núvia, que diu, no donguis la teva filla a un vell. És el diàleg d'un vell i la noia amb que l'han casat, perquè eren matrimonis concertats. I llavors la noia li demana juerga i ell diu que ell és gran, que no pot, i ella li diu, doncs trencaré el contracte, perquè el contracte diu que li has de donar a la teva dona menjar, vestit i folga. I llavors ella ho demana i ella acaba dient, ja et buscaré un jove fornit que et donarà grans alegries, i ella diu, sí, molt bé, perfecte. I llavors la cançó acaba dient, no donguis la teva filla a un vell en matrimoni perquè serà un desastre. Això és un exemple d'un poema musical que tu vas recuperar i que ens demostra com era Catalunya o els jueus catalans en aquella època. És a dir, les cançons moltes vegades ens donen també informació d'una cultura, d'una manera de ser, d'un poble o d'una ciutat, no? Sí. Doncs això és el que passava en aquesta cançó. Les altres són consells per al nuvi i per la núvia, força masclistes. Com que eren molt llargs, jo vaig eliminar el més masclista, perquè no podia cantar-ho. Però encara queda algun de record que jo era una realitat, no? Era una realitat. Era una societat masclista i és igual, s'ha de dir. Aquell primer disco va ser un èxit, va agradar molt, vas començar a participar en moltes gires de concerts i sobretot de festivals on la música jueva, les músiques del món, les músiques mediterrànies eren protagonistes, i va donar a conèixer una sèrie de poemes catalans, jueu-catalans, molt interessants. I ara, molts anys després, parles o ens presentes un altre llibre que et porta per títol Pura i senzilla com Abigail, i aquests són hebreus, oi? Sí, aquests poemes estan en un llibre que es diu Poemes hebraics de jueus catalans, del segle XI al XV. Eren gent que vivia aquí, que escrivia en hebreu, perquè ells parlaven en català, però escrivien en hebreu. Llavors el Jaume Riera també va agafar i els va traduir, i jo vaig trobar el llibre perquè me'l va regalar ell i vaig decidir que ho volia cantar. Volies convertir-ho en cançons i gravar-les, sobretot perquè això quedi per la història, que no es perdi, no? Entre manuscrits, documents, biblioteques, arxius, no? Jo trobo que és molt interessant perquè abans et deia que aquests poetes aquí no els coneix gaire gent, però al món
a la literatura universal sí que són més coneguts. I és una llàstima, perquè són d'aquí. Són catalans, no? Coneguem-los. Per què no, no? I tant, que de vegades ens costa això, a casa, reconèixer també capítols nostres. No és molt comercial, aquest disc és poc comercial perquè és molt cultural, no? Però jo crec que amb les músiques que li he posat és molt maco. Són músiques molt mediterrànies, músiques molt antigues en el sentit del moment, que era on convivien jueus, musulmans i cristians. Sonen així, aquestes músiques. I després he tingut ajuda de l'Eduard Iniesta, que ha fet tots els arranjaments pels músics. Ha quedat molt maco. És un viatge en el temps, aquest disc, oi que sí? És una altra època, hi ha una altra cultura musical. Cada dècada i cada segle té les seves músiques i té els seus artistes, oi? I això queda recollit en aquest disc que tu llences, pura i senzilla com a Abigail. Has fet també discos per dones, que això està molt bé i és molt curiós. És que la biografia de la Rosa és tremenda. O sigui, fas discos per dones per acompanyar-les en certs moments claus importants de la seva vida, no? Sí, jo el que he fet és el que la meva ànima m'ha anat dient. O sigui, jo no he fet mai coses perquè tinguessin èxit, perquè em donguessin diners, perquè fossin comercials. Jo he fet, perquè llavors és molt pobre, no? Si tothom fes això, jo he preferit fer el que jo crec que he vingut a fer aquí, i en cada moment he cantat coses que a mi em venia molt de gust dir, no? Llavors sí, hi ha un disc que es diu Cuando se caen las alas del corazón, que és per plorar, per la gent que està bloquejada i té un dol molt gran i no pot plorar. Cançons molt tristes. Si no tens un dol, cançons molt relaxants. Cançons per ajudar a parir, néixer, reneixer. És a dir, perquè les mares se les posin al dia del part, no? Sí, i se l'han posat. I se l'han posat i ajuda, relaxa o acompanya, no? T'acompanya i et dona força i... Per portar un fill al món, no? Exacte. Ara que està tan de moda, a més, que els quiròfans ja posen música per relaxar les mares i ajudar-les, no? Les teves cançons vindrien molt bé a més d'una, no? M'ho diuen encara, ja fa temps que el vaig fer, i encara m'escriuen, escolta, acabo de parir amb el teu disc, quina meravella, com m'ha ajudat. Però és que la musicoteràpia cada vegada ho tenim més clar que funciona, no? Aquesta pandèmia també ens ha demostrat la importància de la música per les emocions, no? Per gestionar certes emocions, no? Exacte. I després això que deies d'un disc per les dones que vaig fer, que també encara està molt, encara que ja fa temps que el vaig fer, que es diu A la luz de la risa de las mujeres, que ja, clar, veient que me criden molt a Sud-amèrica, al final dic, bueno, sí, cantaré en castellà, no? Que aquí també ho entenem, diferent d'aquest, que és tot en català, però jo he fet... alguns que són en castellà. Que són en castellà, també, no? Que sempre incloc alguna cançó en català, perquè m'agrada molt aquesta llengua, però, clar, aquests han arribat a moltíssima més gent. Bueno, i has participat, com deien, en gires internacionals, has cantat a molts països, has participat en molts festivals, amb el teu estil, que, com dius tu, no és el més comercial, però sí que és tan curiós, és tan únic i tan particular, no?, que suposo que genera molt d'interès. Jo imagino que qualsevol dona del món, aquestes cançons i el fet de com tu prepares les teves músiques i més, ja és per si curiós i quasi únic. Jo no sé si hi ha moltes dones al món que fan discos per dones, no? Per dones, però per gestionar certes emocions, no? Sobretot, jo no és que faci discos per dones, són discos per empoderar-les, perquè estiguin felices en un cos de dona, perquè costa una mica, perquè representa que has de ser una Barbie, i no, és com, no, quan tu t'estimes tal com ets, il·lumines el món. Hi ha una cançó que diu això, quan jo m'estimo el cos que tinc, faig una llum que il·lumina, mentre que si estic acomplexada i estic malament en el meu cos, i no sóc feliç, la gent que està al meu voltant tampoc ho serà, no? Això és una mica el contrari que ens ha dit la religió. Si fas feliços als altres seràs feliç, i aquí diu, si tu ets feliç, els altres es contagiaran, als altres els hi tocarà la teva felicitat i també seran més feliços. Escolta, les teves cançons són filosofia pura, no? I són coach, són una mica de coach també, no? Coach musical, podríem dir, no? Una mica de coaching, no? I d'anar mica en mica
enviant aquests missatges d'autoestima per les dones, no? L'univers femení dona tant de sí com per fer discos fins i tot i generar cançons, no? És que, clar, és que estem en un patriarcat. Vol dir que les dones ens ho hem de currar més. I a mida que ho anem entenent i anem agafant, no?, aquest empoderament, podem arribar més lluny, podem arribar on vulguem. O sigui, jo crec que a la vida has de poder complir els teus somnis. I si només els pots complir perquè ets un home, quina pena. Que injust, no? Que injust, Llavors, no? jo crec que les dones han de començar a veure, no?, què volen fer en aquesta vida preciosa que tenen, com la volen utilitzar, què volen fer amb ella. I jo la veritat és que ho he intentat molt fer. Després, potser no tinc tants diners, però és que m'és igual. La roba que porto és de segona mà, és que m'és igual. No vaig de vacances, no, vaig de vacances al poble de la meva mare, que té un mar preciós. Són exemples de com prendre's les coses de la vida, no? I no em preocupo molt, no li dono tanta importància. A certes coses, no? Sí. Però tota aquesta filosofia, aquesta manera de pensar que té la Rosa, la plasma en els seus discos, no? I ara, amb aquest últim, tornes una vegada més a recuperar patrimoni català, amb cançons hebrees recuperades i portades en un disc, que trobo que també és d'agrair, ara que estem en una època de tantes reivindicacions, de culturals i de personalitats i de més, doncs aquests discos són importants que es parli d'ells, no? Pura i senzilla com Abigail. Rosa Zaragoza, moltíssimes gràcies. Ella ha fet realitat els seus somnis, ha tret els discos que ella volia treure. Sí. Gràcies i felicitats. A tu. Pura i senzilla